El dret a la protesta explicat en 2 minuts. Sí, per descomptat, en solitari o col·lectivament. La llei estableix que si preveus una participació de més de 20 persones, no has de demanar permís, però sí que ho has de comunicar prèviament de forma presencial o telemàtica al Departament d'Interior de la Generalitat. No si tens la nacionalitat espanyola. En els altres casos, sí que és obligatori dur la targeta de residència o el passaport. Tot i així, a causa de la LOSC, llei Mordassa, sí que estàs obligat a identificar-te si un policia creu que estàs cometent una infracció o si considera que així es pot prevenir un delicte. Això sí, tens el dret a demanar el motiu d'aquesta identificació. Tots els agents han de portar el seu número d'identificació en un lloc ben visible. En el cas dels agents antiavalots, han de dur el seu número d'identificació com a mínim a l'esquena. Sí, i també pots publicar-los. No pots difondre les imatges per cometre algun acte delictiu contra els funcionaris policials ni amb la intenció de denigrar-los. Però sí que pots enregistrar el que passa al carrer. És el teu dret. I recorda que tampoc has d'esborrar les imatges si un policia t'ho demana. Tots els treballadors i treballadores tenen dret a fer vaga si aquesta ha estat convocada amb l'antelació que marca la llei. 5 o 10 dies, depenent de les circumstàncies. La convocatòria pot ser de centre de treball, sectorial o general. I l'única restricció admissible és la imposició de serveis mínims quan es tracti de serveis públics o d'interès general. Si la vaga ha estat legalment convocada, els treballadors i treballadores que la vulguin seguir no tenen l'obligació de comunicar-ho prèviament. Tot i així, sempre és convenient fer-ho.